Us deixo en mans de l'Olga i de la Carla i moltes gràcies per l'assistència. Bon dia. Olga, bon dia. No la sentim, a l'Olga. No. Bé, ara sí. Ara. Torno a repetir. Doncs que bon dia a tothom. Comencem bé, Carla. Doncs Després. agrair, res, molt ràpidament, agrair a tothom que s'hagi connectat i esperem que pugueu treure una mica de profit d'aquesta sessió. En principi, els dos webinars, el d'avui, té com a objectiu una mica, us volem explicar quin és el nostre model de servei d'execució que hem arribat a instaurar i per on hem passat fins a arribar aquí. Al final és posar sobre la taula que veieu una mica quines són les eines que nosaltres hem fet servir i perquè vosaltres reflexioneu i penseu i decidiu si podeu millorar alguna de les coses que fem o ¿108? Vale, gracias. si potser és el moment de fer algun canvi. Tot i que la Núria ens ha presentat, jo també aprofito una mica més i presento una miqueta més. Jo us presentaré la Carla. La Carla ja fa uns quants anys que està per l'Administració de Justícia. Ella va venir, va arribar a un jutjat de Rubí, ple de paper, va arribar a una taula, plum, plum, un clàssic, no? Doncs, i va tenir, jo crec que la sort i la fortuna de que la van escollir per l'equip d'actuació prèvia, pel servei d'execució que va venir aquí a Blanes. I aquí va ser on ens vam conèixer i en posterioritat la Carla bé, doncs va ser nomenada la gestora responsable. És la persona amb la que jo treballo, colze a colze, i col·laborem contínuament i sempre intentem doncs, buscar millores. Doncs, I ara jo una altra presentaré cosa. la Olga. Eh? Jo presentaré la Olga. Molt bé. A veure què... La Olga és una vella coneguda de la casa, ja porta molts anys aquí a Blanes. Ella va començar sent la lletrada del jutjat 2 aquí de Blanes i ja fa, doncs això, des que vam començar amb la nova oficina judicial, que la van nomenar directora del Servei Comú d'Execució, i com va dir, doncs treballem les dues colze a colze intentant millorar el servei en el millor possible. Molt bé. Doncs ara que ja ens coneixeu una miqueta més, alguns, doncs, a veure, l'objectiu del webinar d'avui, ja els he comentat, és una mica que veieu quin és el nostre model de servei per arribar a treballar amb aquest paper zero. I sí que la propera sessió, res, us faig un minutet, la propera sessió està adreçada més a com organitza i com es treballa. És a dir, entrem a el que seria pròpiament a l'expedient judicial des de que ens entra la demanda fins que fem el decret d'arxiu, com integrem tota la documentació, com es digitalitza, etc. Llavors, per començar i ja entrar en matèria, el que fem és, us posarem un vídeo d'un minutet que sintetitza el que la Carla i jo pensem de que on som i cap a on anem, no? Dentro vídeo. Dentro vídeo, Carla. Voy para allá. Bé, amb aquest vídeo una mica en to d'humor, no? Que és una mica el tarannà de la Carla i meu, no? El que us volem explicar i el que volem fer arribar és que a l'Administració de Justícia hem normalitzat una situació, hem perdonat coses com bones i que potser hem arribat al moment, des que tenim EJCAT, que ens hem de replantejar si realment aquestes coses són normals o no.
És a dir, aquesta imatge que hem vist d'armaris plenes de paper, quan jo vaig començar l'administració de justícia l'any 96, amb un jutge de primera instància a Barcelona, era aquest el panorama. Armaris ple d'expedients. L'any 2000, doncs continua igual. 2010, 2020, i tothom troba supernormal doncs, entrar i veure tota aquesta quantitat de paper. Evidentment, el paper que hi és ha de ser-hi, no pot ser d'una altra manera, però crec que ha arribat el moment de, si tenim les eines, que les comencem a tenir, doncs plantejar-nos si realment hem de continuar fent aquesta fàbrica de paper. Si més no, doncs hauríem de fer un pas. I a vegades aquestes situacions que donem com a normalitzades han de passar coses com, per exemple, és el cas que ens han vingut aquí contínuament, venen els estudiants de pràctiques del grau mitjà administratiu, àmbit jurídic. Són gent molt jove, que tenen entre 18 i 20 anys, bueno, alguns més grans, i aquesta gent, quan arriben aquí i el primer que veuen sobre la taula són carpetilles, amb les que fem les carpetilles, el fastener, s'ho queden mirant perquè no saben realment ni què és. I clar, tots sabeu que per a tal administració de justícia el que és imprescindible és com se fa una carpetilla. Si no saps fer una carpetilla, els dos forats i fer allò, doncs és la primera prova de foc. És el primer que se t'ensenya. Doncs quan ens van arribar aquesta gent, realment un altre cop vam topar amb la realitat i vam dir, ostres, és que clar, aquesta gent no saben el que és això. Inclús vam tenir el comentari d'una noia que li vam explicar que era un fax. I aquesta noia és que al·lucinava, diu, però és que no lo entiendo. Diu, què vol dir que passa un documento per una línia de telèfon? I vam dir, bueno, és igual, tu no l'aprendes, esto. Diu, solo conozco el mail, clar. I et trobes davant de tot això i llavors sí que dius que, bé, potser sí que hem de fer, no?, aquest pas endavant. Llavors, la Carla, ara ens situarem perquè potser hi ha persones de vosaltres, no sé si tothom que està connectat sou persones que treballeu en una oficina judicial, potser alguns esteu en un jutjat tradicional, per tant la Carla us farà 5 cèntims molt ràpidament de què significa en un partit judicial quan passem del sistema tradicional d'un jutjat a modo no oficina judicial. Us comparteixo una presentació. Vale. Bé, aviam. Bé, el que es deia, pels que no sapigueu què suposa la nova oficina judicial i treballeu en jutjats tradicionals, com sabeu, un jutjat tradicional, en aquest cas la nova oficina judicial s'ha implementat bàsicament en jutjats mixtes, en el qual hi ha els funcionaris, el lletrat, els jutges. I dintre d'aquests funcionaris, doncs, els gestors, els tramitadors i l'auxili. I tot el que es fa en aquell jutjat queda allà dintre i jo me lo guiso i jo me lo como. A la nova oficina judicial doncs, es redistribueixen tots els efectius i mitjans per crear tres tipus de serveis. El servei comú general és on van a parar tots els auxilis. Per tant, desapareixen, diguéssim, els auxilis dintre del tema del servei normal, diguéssim, del jutjat tradicional, hi ha gestors, hi ha tramitadors i el lletrat director. Després hi ha el servei comú d'execució, en el que també hi ha gestors i tramitadors, el lletrat director i els lletrats processalistes, si és el cas, en funció de recursos humans, que s'hagin implementat. I després hi ha les UPCDs, que serien les unitats processals de suport directe, en el que també hi ha els gestors, els tramitadors, els lletrats, i aquí és on s'incardinen els jutges. Per tant, què tramitaríem amb un servei d'execució? Tota l'execució de tot el partit judicial passa en bloc al servei comú d'execució i es tramitaria tota l'execució des dels inicis fins al final. Final, si és que n'hi ha, perquè a vegades ja sabem que les execucions no moren mai. Vale. A partir d'aquí, a poc a poc us anirem desgranant una mica les particularitats de la nova oficina. Olga? Doncs molt bé. Doncs ens tornem a situar al Partit Judicial de Blanes i ara sí que entrem en el que va ser el servei d'execució l'any 2018, al febrer, vam començar. Aquell dia, el primer dia, tothom que hi hagi passat per una implementació recordarà aquestes coses perquè més o menys a tot arreu passa una miqueta igual. I els que properament entreu en nova oficina judicial, doncs serà una mica això el que espera. Però bé, tot se supera, vam viure i no va passar res, no? Doncs l'any 2018, en principi, es van renumerar 5.750 execucions en paper, aquí Blanes, bé, tot el que hi havia, no teníem a EJCAT.
un cop tot això, el primer dia van baixar tot caixes i caixes i caixes, aquestes 5.700 execucions. Durant 15 dies el servei no vam proveir, no vam poder treballar, ens vam dedicar a col·locar tot aquest paper dintre de lo que és el nostre servei. Un cop van baixar totes les execucions, és a dir, aquelles que no estaven renomenades, vam acabar amb 8.200 execucions vives, en tràmit, en paper, amb la qual cosa vam empaperar tot el que és el nostre servei. I en aquell moment ens vam plantejar què faríem l'any 2019 si seguíem fent paper, perquè realment teníem un problema d'espai físic. Llavors va arribar el 2019 i vam tenir la gran sort que ens van posar com a prova pilot per tramitar amb el mòdul TRA DJCAT. Llavors, en aquell moment sí que vam parar, vam pensar i vam establir doncs, uns criteris i ens vam posar una fita. La fita era que l'any 2020 tindríem que tramitar tot l'expedient digital, tot l'expedient en paper zero. El cert és que l'any 2019 teníem tres tipus d'expedient. Teníem l'expedient 100% en paper, aquell que havia baixat, no s'havia mogut o s'havia dictat alguna resolució abans de JCAT. Després vam tenir una modalitat d'expedient mixta, que era aquell expedient que estava en paper, vam dictar la primera resolució a MJCAT i en aquest sentit la vam cosir a l'expedient i vam afegir no, a la resolució que seria l'última diligència que es dictava en modo de paper i que a partir d'aquell moment tot passaria i quedaria integrat a MJCAT. Però sí que vam arribar al 2020 i va ser quan vam dir que iniciaríem aquest intent de fer paper zero, ni tan sols fer la carpetilla, ni absolutament res. I per primera vegada a la vida, després de 25 anys, no agafaríem una carpeta, tret dels casos, evidentment, excepcionals. No? És a dir, el nostre tarannà és que el normal és expedient digital i l'excepció seria posar una carpetilla. Sota l'empara de què podíem fer aquest expedient digital, doncs l'any 2019, quan ho vam començar a preparar, l'única cosa així de protocols o acords que vam trobar va ser un manual de bones pràctiques de l'any 2017, que era una sèrie de recomanacions que havien fet uns secretaris de la província de Barcelona. Et deia una mica com digitalitzar, què és el que havies de fer, i a partir d'aquí vam començar a funcionar. També, què va passar al març del 2000? No ens va donar temps, al març del 2020, de sobte, la pandèmia, per a tot, tothom a casa. I és en aquell moment quan realment som conscients de la importància que té poder tenir l'expedient digital preparat sempre per tenir accés a ell i que realment és molt important i que hem de fer organitzar un sistema o un servei, en el nostre cas, que sigui capaç de tenir al dia actualitzat tots els documents, tot el correu i tot el que integra l'expedient judicial, perquè d'aquesta manera, si estem, per exemple, teletreballant, podem tenir un accés complet. Llavors, això justament va ser el juny del 2020 que es va publicar el protocol del secretari de govern que establia criteris homogenis per la integració de l'expedient judicial electrònic. Aquest document, aquest protocol, el que ve a fer és desenvolupar... No entraré en el protocol perquè bé, tot el que està escrit i podeu tenir accés està a la unitat M, que tenim tots accés, i si algú el necessita, igualment els hi podré enviar, però sí que us faig 5 cèntims. No? Aquest protocol el que fa és desenvolupar la llei 18/2011, que és la referència imprescindible per la implantació de l'expedient digital. I al final el que es tracta, el que vol, és actualitzar el contingut del dret fonamental a un procés públic sense dilacions i diu, gràcies a l'agilització que permet les noves tecnologies. Doncs bé, aquí hauríem de fer la reflexió. Per garantir aquest dret fonamental, si ja tenim les noves tecnologies, tot i que és veritat que tenen algunes mancances, però bé, és l'eina que tenim a data d'avui, doncs el que hem de fer no podem continuar fent paper, perquè al final és un contrasentit. No? Llavors, aquest protocol és molt àgil, té 23 punts, et defineix què és l'expedient judicial, quins són els documents que l'integren, com s'han d'integrar aquells documents que no ens entren de manera telemàtica al jutjat, bé perquè no sigui obligatori o bé perquè t'arriben per un altre sistema, com s'integra el correu, com s'integren oficis, manaments, com s'han de digitalitzar resolucions d'embargament, que són coses que els serveis d'execucions doncs, ens afecta, tota la documentació relativa al compte de consignacions, etc. I et fa un recull de petites coses.
al final, doncs, és una eina, és l'eina que nosaltres vam veure el 2020 que teníem i que ens aproximava una mica per donar resposta a les nostres necessitats. Doncs bé, amb tot aquest panorama, doncs, ens vam plantar l'any 2020 i nosaltres ja aquest any portàvem gairebé 2 anys i pico de funcionament, de servei d'execució. Vam arribar a la conclusió de quina era, és molt important l'organització del servei. Si tu vols treballar en paper zero, has de tenir muntat un sistema dintre del servei que et permeti ser àgil i que et permeti tenir una fiabilitat del que tu tens, doncs s'ajusta una mica a la realitat, no? En definitiva. I l'organització del servei passa per dos qüestions molt importants, la formació de secció o equips i l'atenció al públic. Respecte de la primera opció de la secció o equips, a veure, nosaltres vam arribar a la conclusió de que la millor manera de funcionar el servei era formant seccions integrades per diversos funcionaris. El que ens vam donar compte, perquè durant els 2 anys, gairebé 3, que hem estat funcionant, al final aprens els errors, és com s'aprenen totes les coses. Doncs vam passar per totes les modalitats d'organització de servei. I a la conclusió que vam arribar és que repartir a l'estil supertradicional que hi ha molts jutjats o que hem vist tota la vida de número per persona o 2 números per persona, doncs ens abocava un gran error. Perquè sempre pensant des del punt de vista de JCAT, si penseu que nosaltres a l'intentar treballar en paper zero no fem servir absolutament res de paper i ens comuniquem amb un sistema de notes que més endavant ja explicarem. Però si tu assignes un número amb una persona i aquella persona, per lo que sigui, t'agafa una baixa prolongada, t'agafa unes vacances o, jo què sé, al funcionari li passa el que sigui, aquelles safates, aquelles carpetes, tot i que evidentment que després es poden recuperar, el dia a dia suposa una complicació. De manera que si tu tens una secció amb 3 persones, tot i que una pugui agafar la baixa o bueno, hi ha una falta d'un funcionari, hi ha 2 persones més que s'encarreguen d'aquella secció. Per tant, és que és una qüestió matemàtica, no? Al final, contra més persones siguin coneixedores d'aquella secció, millor es pot gestionar. I què es pretén amb aquest tipus de formació de secció equips? Hi ha una cosa que ens hem adonat que és molt important, que és contínuament buscar la uniformitat del servei. Què vull dir amb això? Nosaltres el que ens hem acostumat tots una mica a l'administració, veiem com que bueno, és de forma natural, que passa i ho acceptem, i crec que no hauria de ser així. Quan tu tens muntat un equip, reparteixes, anem a suposar, els 10 números, 10 persones, i de sobte hi ha una persona que, pels motius que sigui, baixes prolongades, perquè no és tan eficient com les restes. Per exemple, tu saps que el número 5 del teu servei doncs va més endarrerit que la resta. Què vull dir? Doncs que acceptem com de forma natural que les demandes, per exemple, que cauran a la secció B, doncs aniran molt més retrasades que la resta. Això de cara al ciutadà què suposa? Pues mirem a la suerte. Cuando hemos repartido le ha caído en tal, en la sección B, que va más atrasada, ¿qué significa? Que les altres, per exemple, poden treballar 2 mesos vista i la seva, pues mira, 1 any. I tu dius, bueno, tinc un servei B. Doncs jo considero que per tu tenir un servei que sigui òptim, tens que donar la mateixa resposta a tots els ciutadans i això és feina nostra i s'ha de garantir. I com es fa això? Pues buscant la uniformitat del servei. És a dir, tu has de gestionar, has de crear equips. Nosaltres és amb un altre tipus de tarannà. Avui tenim muntats aquesta secció equips. Si jo demà considero que es necessita un reforç a l'altra secció, doncs el meu personal sap que farem un recolzament allà, però sempre intentant buscar aquesta uniformitat. En aquest sentit, Olga, perdona, crec que és molt important, creiem, vaja, en tot el servei, que és important el treball en equip, el saber... que això, esto no és mío, ni aquells expedients són meus ni són teus, són de tots. I és important de cara a que ara, i sobretot també amb el teletreball i tal, doncs que si ja l'atenció al públic és necessari que una persona doni resposta a un expedient d'algú que no hi és, doncs se li pugui donar resposta, que esto no és mío, no és tuyo, compareixences, és igual. O sigui, el treball en equip, que tot és de tots, i tots els expedients del servei són del servei, no són meus ni teus, són del servei. I crec que això és una bona base de funcionament del servei comú, perquè per això és un servei comú també. Molt bé. Doncs a partir d'aquí que hem muntat la secció, els equips que treballen de forma col·laborativa, no? Hem de
sembla que el següent pas, que és l'atenció al públic, no sigui nostra. Tothom sap que quan muntes noves oficines judicials hi ha la part dintre del Servei Comú General, que és l'OAC, que és l'Oficina d'Atenció al Ciutadà. El que aquí sí que hem de posar de... hauríem de reflexionar tots, la realitat és que aquestes oficines, a data d'avui, sé que s'està treballant i que hi ha un projecte, però a data d'avui no se sap fins a on és l'atenció al públic que ells han de donar, fins quina informació de l'expedient, si és més extensa o menys. Això com es tradueix? Doncs es tradueix que el que és una realitat és que els serveis d'execució, evidentment, com les UPCDs, també fem una part d'atenció al públic. Llavors, a l'hora de gestionar aquesta atenció al públic, vam passar per tots els models. És a dir, si pensàvem que formar equips d'un número per una persona no podia ser perquè estava abocat al fracàs, el que tampoc podem fer és cada uno que atienda lo suyo. No, perquè al final ens trobàvem amb 10 persones donant 10 respostes diferents, gent que és més ràpida fent la seva atenció al públic, gent que li costa més, diferents criteris, i aleshores vam optar sempre amb l'acord del servei, tot això es parla i tot això s'arriba a acords, doncs vam decidir que lo interessant seria que una persona fes l'atenció al públic. És a dir, la persona que fa l'atenció al públic, nosaltres ara, a data d'avui, el que fem és diàriament, cada dia entra una persona diferent, aquesta persona, evidentment, està exempta de proveir els seus 10 escrits, perquè el que és l'atenció al públic porta tot el dematí. Però a part de l'atenció al públic que vam fer, com doncs, intentar fer una petita formació perquè al final l'atenció que dones és molt més àgil, què és el ciutadà que ve als serveis d'execució? Els ciutadans que venen a nosaltres bàsicament es poden agrupar amb consultes de com està lo mío, que això és a tot arreu, m'habéis embargado mi pensión a través d'una cuenta, embargo indebido, el que sigui, una compareixença sol·licitant advocat i procurador d'ofici, buenas, soy tercer ocupante, en fi, vam poder classificar tot aquest tipus de consultes i intentar donar una resposta àgil. Però l'important de l'atenció al públic és que aquesta persona que hem posat a fer aquesta tasca no només fa això, aquesta persona es dedica, i ara aquí sí que és una cosa superimportant, a l'escaneig de tota la documentació que entra al servei cada dia. És a dir, normalment es dedica a primera hora del dematí, de 8 a 9, a agafar tot el correu i s'autoestora, de manera que la persona que està tramitant el seu expedient té la garantia de que cada dia té el seu expedient, diguéssim, al dia. Si ha arribat un exhort, com que aquella persona encarregada me l'ha escanejat, jo sé que el tindré. Per tant, davant de preguntes de procuradors com mira, més ha llegat l'exhort, tot tal qual, la persona que fa l'atenció al públic entra a JCAT, consulta l'expedient i sap que el que veu és el que hi ha. No pot ser que digui, bueno, espera un moment que tengo que mirar estos 100 papeles. No, no és el cas. Més penseu que el volum dintre d'un servei que agafa 6 jutjats, en el nostre cas, en el nostre partit judicial, és molt superior al volum que pugui agafar un jutjat, diguéssim, tradicional o només de declaratius. Doncs, Carla, no sé si vols afegir alguna cosa més aquí o si... Bueno, el tema és el fet de que la gent autostori i que cada dia s'autostori absolutament tot el que entra en el servei facilita molt el tema de l'atenció al públic, preguntes de procuradores i de professionals o del ciutadà que també ve a preguntar. No cal anar a aixecar-se a buscar el paperet, no? A veure si hi ha llegat el meu correu, vull dir, ho tens tot allà. I després també el tema de l'UBLX que havíem posat aquí, que és l'opció que tenen els lletrats d'exportar tot l'expedient electrònic amb un PDF per si hi ha algun procurador que ha comparegut nou a les actuacions, doncs, home, el fet de tenir-ho tot allà escanejat, doncs, evidentment, suposa que tu exportes aquell expedient en PDF, li graves en un pendrive i lo tiene todo ahí, tot, absolutament, tots els documents emesos, els rebuts, ho té tot. I d'aquesta manera, doncs, no cal tenir un expedient híbrid entre paper i expedient electrònic. Carla, ens han preguntat que qui fa l'autostory. Pues és una mica el que estem explicant. El fa la persona que està designada aquell dia per fer l'atenció al públic. Perquè si tu deixes que cadascú autoestore lo suyo, et pots trobar com quan treballaven amb sistemes de papers, hi havia gent que és més ràpida o que té per costum, que és el correcte, anexar cada dia les notes, els acusos de rebut i tal, però et trobes gent que pel que sigui, perquè fa mandra, perquè ho vaig deixant, doncs s'acumulaven aquells... Hi havia gent que marxava i deixava la seva taula
al dia d'escrits, però plena de correu per unir, de notis, etc. Nosaltres, si la persona que fa l'atenció al públic es dedica a autostorar, tens la garantia de que ho tens al dia. Això és un avantatge. Un avantatge, sí. Olga, jo ara no veig el xat, ni et veig a tu ni veig a res. Només veig la meva pantalla, ¿vale? O sigui que t'ho dic perquè ho sàpigues. ¿Vale? Bueno, podem continuar. Vale. Doncs ara passem a parlar, ja hem dit que nosaltres en la nostra fita és com ens relacionem amb altres... la nostra fita és treballar en paper zero, perdó, és que estava llegint el xat. Tot el que no puguem contestar ara per no interrompre el que seria la sessió, recordo que si no ho podem fer al final, d'alguna manera us ho faríem arribar, aquestes respostes. Doncs bé, com ens relacionem amb altres unitats? És a dir, el que no podem fer és, si hem optat i hem decidit que treballem amb expedient 100% digital, ens dedicarem amb la UPCD, que els hi passem el nostre expedient perquè dictin, per exemple, el despatx d'execució, doncs imprimirem la demanda i els hi passarem. No, això des del primer moment vam dir que la nostra relació intentarem, amb la mesura de lo possible, sempre que no sigui en paper. Llavors, ens relacionem amb les UPCDs i amb el Servei Comú General. Aquí vull fer un incís i vull explicar que per nosaltres és molt important la cooperació que tinguem entre tots els lletrats del partit judicial, amb els companys de la UPCD i amb el director del Servei Comú. Per què? Perquè és vital. Si nosaltres arribem a acords de com podem gestionar o intentar buscar en aquesta fita del paper zero, doncs en el futur, si tots anem a la una, doncs serà molt més àgil i al final crec que haurà de ser així. A nivell amb les UPCDs, com es relacionem? A veure, respecte a les UPCDs, heu de pensar una cosa. Nosaltres tenim una especial relació amb les UPCDs. Per què? Perquè a data d'avui, tal com està muntada la nova oficina judicial, els serveis d'execució, compartim el tràmit de l'execució amb les UPCDs. Què vull dir? Ja ho sabeu, totes les resolucions que són de jutge són dictades per la UPCD. Per tant, l'expedient puja i baixa, i l'hem de compartir. Llavors, nosaltres, com que vam decidir que no faríem servir cap mena de paper, doncs no ens queda un altre. L'EJ el que ens ofereix és el sistema de notes. El sistema de notes ve a ser doncs, com un pòsit digital, que el que fem és que fem una nota i li diem UPCD i l'enviem a la bústia, li arriba una bústia a el que és la UPCD, li diem per despatx d'execució. Ja la UPCD té la seva manera de gestionar les seves notes, ho reparteix a funcionaris, li passa directament al jutge. Bé, aquí cada UPCD funciona una mica de manera diferent, però nosaltres fem aquest sistema de notes. Aquest sistema de notes, tot i que té mancances i que hi entrarem més en profunditat, jo ho explicarem, és el sistema que tenim a data d'avui. També penseu que el sistema de notes és una garantia molt millor que el paper. La nota sempre queda allà enganxada com amb una xinxeta dintre de l'expedient. Per tant, si jo lletrada he minutat i t'he dit da cuenta al juez, parata, sempre quedarà allà, allò no es perdrà. Si el funcionari m'ha demanat alguna cosa, també sempre estarà allà, o sigui que és una doble garantia. I respecte del Servei Comú General, doncs aquí sí que vam començar a comunicar-nos sempre en paper i tal. Ara la Carla us explicarà algun avançament que hem fet. Bueno, sempre... Carla, perdona. Abans que tu entris, el que saps que això m'agrada molt dir-ho, Carla. S'espera dels serveis comuns aquí, bueno, i sé que hi ha una proposta feta i està pendent de que ens puguem comunicar amb menys paper. És a dir, totes aquelles, per exemple, diligències positives que ens envien amb el paper, pugem amb paper, nosaltres el que fem és escanejar-lo. O sigui, dintre de la persona que autoestora, no és només tot el que puja del servei comú, o autoestora una persona a data d'avui del servei d'execució. Considerem que potser s'hauria de plantejar o deixar la porta oberta si dintre dels serveis comuns generals doncs es podria ja fer aquesta feina d'autoestorar. Us imagineu? Ja ens arribaria des del servei comú directament al procediment, aquella diligència que ha estat positiva o aquell correu escanejat. Carla. Només apuntar en aquest tema del sistema de notes i del servei comú. El sistema de notes, com sabeu, bueno, la gent que treballa amb EJCAT ja és un sistema que ja hi és, que no és un sistema que es va implantar només per la nova oficina judicial, sinó que era una cosa que ja hi era en l'EJCAT, però és el que tenim és el que hem aprofitat, el que se'ns va ensenyar així des de l'EJCAT, per aprofitar per fer les relacions aquestes amb les UPCDs. ¿Vale?
Llavors, és un sistema que efectivament té mancances. Per què? Perquè l'acumulació de notes que s'arriben a dur a terme de pujar, de baixar, és impressionant. I moltes vegades, inclús quan tu li dones a carregar totes les notes, no te les carrega, i després ordenar-les per haver data. En fi, no, no és un sistema àgil, però és el que tenim i és el que ens permet a hores, a dia d'avui, pujar i baixar l'expedient de la UPCB sense paper. Vale? A no ser, excepte en aquells casos en què l'expedient és híbrid, òbviament, que sigui antic i que el jutge vulgui l'expedient físic per alguna raó. Vale? Llavors, hi havia el fet de les notes, sempre intentem adreçar-les a la unitat, mai a la persona, i entre nosaltres també. És un sistema de notes que també el fem servir entre nosaltres, entre el mateix servei. I és important el fet de no dirigir la nota a una persona en concret. Per què? Perquè si no aquella nota, si la persona plega, són molts interins, la persona plega o està malalta, qualsevol cosa, aquella nota es quedarà allà i fins que no entris en l'expedient no la veuràs, no la tindràs en el teu llistat de notes. Per tant, és important sempre adreçar-la a la secció, no? Dintre del nostre servei, dintre de la secció, no només a la persona. I això, i respecte de... Bueno, i dir-vos que imagineu-vos la facilitat que representa pujar un expedient electrònic d'aquesta manera, quan abans la circulació interna d'expedients, el primer any de servei comú, va ser impressionant la quantitat d'expedients amunt i avall que es pujaven al servei comú general. Veníem al carro tots els matins i baixava i pujava una gran quantitat d'expedients, de totxos per arriba i totxos per abajo. Vull dir que en aquest sentit és molt més àgil per tothom. I amb el servei comú general, doncs també sí que amb les quatre comunicacions que tenim entre nosaltres, sigui per demanar hores de llançament, sigui per fer... per demanar qualsevol dia i hora per qualsevol altra actuació, bueno, baixàvem la caràtula corresponent, després ens pujava la caràtula, tot en paper, i a partir de cert moment vam dir, escolta'm, aquestes caràtules les necessiteu, està clar, però us les baixarem per correu electrònic. El correu electrònic és fonamental en el servei i més endavant us explicarem com gestionem nosaltres el correu. I després, el que veieu aquí, que és calendari compartit de l'Outlook, doncs, evidentment, en el tema dels llançaments, doncs, a través de l'equip d'implementació ens van donar aquesta eina per tal de poder compartir un calendari entre el servei comú i el servei d'execució pel tema dels llançaments, que és una cosa molt àgil, que també no cal doncs, baixar... Ara te suspendo el lançamiento, que ara te lo pongo, que si necessito fecha nueva. Vull dir, tot això s'ha millorat moltíssim amb aquest calendari compartit. Molt bé. Avancem? Sí, avançant, doncs, bueno, les particularitats de la NOC. Bueno, Olga, tu volies dir alguna cosa aquí? Bé, ara, abans que amb la Carla entrem, farem un petit desglòs de quines són les aplicacions que toquem, com les integrem una mica i tal, teniu en compte sempre que al nostre punt de vista estem parlant d'un servei d'execució. Ja us hem explicat que tenim una especial relació amb les UPCDs. Tot i això es pot aplicar a una UPCD o a tothom que vulgués tramitar el seu expedient. Nosaltres penso que com a serveis d'execucions encara hem de digitalitzar molt més documents que el que seria en un procediment declaratiu, per exemple, no? Però que evidentment no és que sigui només nostre d'execució, vull dir que això és... No, això és extensible a totes, no, no sé, podria ser a totes les unitats, evidentment. Pues endavant, Carla. Bueno, dir-vos, per a aquella gent que no està en una nova oficina i no sap com funciona la tramitació d'un expedient d'execució dintre de la nova oficina, com deia la Olga abans, la tramitació de l'execució està partida en aquests dos serveis, no? I l'EJCAT, precisament, doncs, es va haver d'adaptar. Nosaltres vam ser pla pilot en aquest sentit. I bueno, es va haver d'adaptar per fet d'haver de pujar l'expedient amunt i avall. Llavors, nosaltres, com veieu aquí, el servei d'execució porta la tramitació de totes les resolucions de lletrat i totes les notificacions, tant de resolucions de lletrat com de jutge. I la UPCD és la que dicta les resolucions de jutge. Per això, tot aquest tràfic d'expedients amunt i avall, perquè cada vegada que necessitem que el jutge resolgui alguna cosa, sigui per vistes, sigui per ampliacions, successions, el despatx d'execució, tot es puja a la UPCD perquè es resolgui. Per tant, aquest tràfic d'expedients del dia a dia és el pan nuestro de cada dia.
Vale, llavors, també us volíem explicar que, evidentment, un procediment d'execució, doncs, toques l'EJCAT, evidentment, que és el programa per excel·lència, però s'han d'integrar tota una sèrie d'aplicacions que ja sabeu, que seria el compte de consignacions, a la pàgina de registradores.org, a l'aplicació de pèrits judicials, al registre, a la consulta al registre públic concursal, al correu electrònic, al punt neutre judicial, on tenim moltíssimes coses, i per últim, ai, perdoneu, se m'ha escapat, per últim, perdoneu que torno enrere, us volia explicar, anda, no, des d'aquí no, espera, des de... On estic? Un moment, el directo. Anaves bé, anaves bé. Aquí. Vale. Us volia explicar el tema de l'última aplicació que es fa servir, que és Nuestro Queridísimo Fax, que, evidentment, aquest és un aparell que hauria de desaparèixer avui dia i que a poc ho estem intentant. I per aquelles unitats que no ho tingueu, a nosaltres ens van donar un angelet de l'EJCAT, ens va proposar que per què no demanàvem a informàtica el fet que ens posessin el fax via correu electrònic. Jo no sé si ho teniu o no ho teniu, però la veritat és que és una eina superútil, perquè estàvem en ple EJCAT tramitant tot digitalment i ens seguien arribant els faxos en paper i els havíem d'autoestorar i els havíem d'incorporar a l'expedient. Llavors, a partir de que ens han incorporat el correu electrònic, tots els faxos ens arriben per correu electrònic amb un PDF fantàstic. Nosaltres també podem enviar els faxos per correu electrònic i ens arriba el report també en un PDF que també s'incorpora a l'expedient. Tot això és a moda d'introducció. Després, com us ha dit la Olga al principi, amb el webinar 2 mirarem com integrem totes aquestes aplicacions dintre de l'expedient electrònic des del principi fins al final. D'acord? Com us deia, l'anècdota aquesta de la companya de pràctiques que va arribar el primer dia i va dir esto del fax què és. Vull dir, és que és un element que s'hauria de desaparèixer. Dit això, per on ens entren els documents en un servei d'execució? Doncs bé, tenim escrits digitals que ens entren a la nostra safata d'escrits de l'EJCAT. Després tenim altres documents digitals que ens entren per correu electrònic, per fax, i que incorporem dintre de l'expedient electrònic a través de la pestanya expedient, i tenim tota la documentació en paper que ens arriba del SAC o del correu, les demandes en paper que cada vegada són menys, i tot això ho incorporem a l'expedient electrònic a través de l'autostore. No sé si volies fer aquí alguna referència més al respecte de l'escaneig, Olga. De l'escaneig? Bé, en principi ja ho hem explicat. Ho hem explicat, que tot passa pel servei comú i que la idea seria que des del servei comú ens ho escanegessin i ens arribés tot ja escanejadet. Com us deia, tots aquests documents porta una organització al darrere de gent que controla tant el correu electrònic com el fax. El punt neutre també seria com un portal on també entren exhorts dirigits a nosaltres o dirigits a nosaltres, que nosaltres hem enviat algun exhort a algun partit i ens arriba la resposta, o inclús exhorts que van dirigits al servei comú d'execució. Per tant, tot això s'ha d'integrar dintre de l'expedient electrònic. És possible i és fantàstic perquè, ja com dèiem, l'objectiu és no tenir absolutament res en paper. Dit això, òbviament, doncs hi ha propostes de millora que ja... Nosaltres, amb el temps, clar, hem anat fent servir, quan tu treballes o intentes treballar amb aquesta fita, doncs evidentment es posen de relleu mancances. No diguem que l'EJ és perfecta, evidentment, però nosaltres estem en continu contacte amb el CISPI. Jo crec que estan avorrits una mica de la Carla i de mi, sempre proposant noves safates o noves millores, perquè és veritat que hi ha algunes coses encara que avui dia, doncs, per exemple, és que he vist diverses preguntes que està fent la gent respecte de l'UVLEX. Me'n vaig a l'última. A veure, l'UVLEX, és que no sé si ho hem explicat molt bé, és la confecció en un PDF de tots els documents emesos i rebuts que tens al teu expedient digital. És una eina fantàstica perquè és que en un minut l'has creat. Quan ve aquell advocat d'ofici o ve algú que li has de donar còpia, tu el generes i se l'emporta amb un correu electrònic. És que és fantàstic.
Ara, una de les mancances o propostes de millora, per exemple, que fem de l'UBLX és que, què passa? Que només tenim accés als lletrats. Llavors, en aquest moment, si el que nosaltres pensem que és una atenció al públic de qualitat és si ve una persona que té dret a endur-se aquella còpia de l'expedient, doncs seria molt més àgil que els funcionaris també tinguessin accés a aquesta possibilitat. I a data d'avui només la tenim als lletrats. No passa res, ho fem al lletrat, però potser no ho podem fer en aquell moment, o li has de dir, miri, li enviarem. Bé, estaria bé que ho tinguessin els funcionaris. Perquè al cap i a la fi no oblidem. Quan ho fèiem en paper, els testimonis, jo mai m'he aixecat de fer un testimoni i fotocopiar. Ho feien els funcionaris. Per tant, ara no sabem bé. És una proposta que nosaltres pensem que s'hauria de fer. Explica tu les altres, Carla. I després, bé, el control de terminis, com sabeu, l'IJK té... A veure, el tema és de les propostes de millora és per el fet de no tenir un expedient en paper, doncs, òbviament, el fet de no tenir el tot molestant a sobre de la taula, no?, quan t'aguardaves pues, la part de recursos, no?, per part de firmeses. Tot això, doncs, òbviament, s'ha de controlar a través de les safates de l'IJCAT i a vegades no és fàcil. No, en aquest sentit, l'IJCAT no té un control de terminis exhaustiu perquè hi ha tràmits que sí que el tenen, hi ha tràmits que no. Llavors, doncs, el que pensem que seria ideal seria que la incorporació del control de termini fos manual, és a dir, que tu amb una acció, no? Hi ha tantes accions, doncs una d'elles que fos incorporar amb un termini, que jo pogués posar avís en d'aquí 10 dies i que allò anés a parar la safata de terminis. Com sabeu, els que tramiteu més atacat, això està a mitges, perquè hi ha tràmits que sí que el tenen i tràmits que no. Després, el tema de la tercera safata, incorporació de documents. Bé, ens vam trobar, com sabeu, quan incorporem un document a l'IJCAT, l'incorpores o rebut o pendent de proveir. Si l'incorpores com a pendent de proveir, se te'n va la teva safata d'escrits i, evidentment, engrossa la teva safata d'escrits. Si l'incorpores com a rebut, li perds la pista, a no ser que el tinguis a sobre de la taula, no? En paper. Què passa amb tota la documentació? Pescanegem i entrem dintre i fiquem dintre de l'expedient electrònic. Doncs tot això, si ho incorporem com a pendent de proveir, ens engrossa la safata d'escrits. Per tant, tot el correu negatiu ens aniria a la safata d'escrits. No tindríem 1.000 escrits, tindríem 4.500. Vull dir, llavors, això no era operatiu. Si ho incorporem com a rebut, no pots llançar el paper perquè, no, perquè l'has de controlar, perquè si no el perds. Llavors, la nostra millora era que ens incorporessin una tercera safata d'incorporació de documents, no, per tal de que poguéssim incorporar la documentació, que no són escrits, però que tinguéssim una safateta xivata que ens digués, escolta'm, que tens tot això pendent de proveir que no són escrits. Oficis, comunicacions de, no sé, d'un postor que ens presenta algun document per correu electrònic. Llavors, tot això seria una millora a realitzar l'IJCAT. I després, el del control ja seria per pedir, ¿verdad?, los Reyes Magos, Olga, que ens posessin el control integrat dels comptes a l'IJCAT. És a dir, ostres, tenim un programa superpuntero en comparació amb un Temis, no?, i que és una llàstima que encara haguem de controlar el tema de quanto queda por pagar en el expediente, quanto s'ha pagat, que hagis d'anar al cap i a la fi, perdona, com que amb aquest punt no tenim eina informàtica, el que has de fer és anar calculant tu la quantitat que aquella persona deu, vamos, com tota la vida, no? I va restant. Estaria bé que l'IJCAT pogués actualitzar aquesta dada. Quan ell recull quina és la quantitat que hem de principal, doncs que s'anés actualitzant. Per què? Perquè quan jo genero un document com un embargament de sou, per exemple, si jo no li dic el contrari, automàticament m'arrossega aquell principal i sempre has d'estar calculant. Per això també, bueno, això ja ho explicarem al webinar 2, però la pestanya de dades, observacions, per nosaltres és com el pòsit gegant quan antigament escrivies per tot arreu de la carpetilla, vamos, escrivies per la part de darrere o per on te fes falta i t'anaves apuntant els pagaments, doncs nosaltres ara, a data d'avui, fem servir com aquell pòsit gegant i potser si és una família poso ampliació de fecha tal. Per què? Perquè amb una visualització ràpida jo tinc allà les ampliacions i m'és més fàcil calcular. Però sí que és veritat que seria una millora, ja posats,
que JCAT ens actualitzés les quantitats. Sí, bueno, ja posats a demanar, doncs, òbviament, que, bueno, doncs que no s'entén que el fet de que els serveis comuns no se'ls hagi habilitat un compte del servei compte comú al Santander, això ja no és cosa de JCAT, això ja és cosa de... Això és àmbit ministeri. El ministeri, però sí que és cert que és molt incòmode estar treballant, no?, amb sis comptes diferents perquè, bueno, es donen errades i estaria bé tenir un únic compte del servei comú d'execució. Bé, Olga. Doncs, avantatges dit això, que hem detectat, no?, de treballar amb paper zero, no? Avantatges, sens dubte, un dels primers, l'espai físic. Nosaltres ara vivim contínuament envoltades d'expedients, però són els del 2018, pràcticament, no? El que no podria ser és continuar fent aquesta fàbrica de paper. Això porta un benefici directe cap a l'arxiu. És a dir, a l'arxiu pràcticament és que no baixes absolutament pràcticament res en paper. Penseu que el primer any vam baixar unes 400 caixes per arxivar. És el, aquí Blanes, vull dir, realment és que són volums molt, molt importants, no? Respecte al teletreball, bé, ara que ha sorgit així arrel de la pandèmia, si tu algun dia has de treballar des de casa, tens que tenir garantit que el teu expedient digital està al 100% íntegre. Si no, no podríem treballar de qualsevol altra manera, no? També penseu que recentment s'ha activat el mòdul de consulta de l'expedient electrònic, XX, és això que hem posat aquí, que és perquè professionals puguin accedir. Penseu una cosa, bueno, a les dades que poden accedir són limitades, no? De registre i repartiment, identificació de procediment, dels intervinents als quals ells representen, col·laboradors i dades de tràmits fets i de documents rebuts. Què suposa això? Si nosaltres hem aconseguit tenir aquest expedient digital 100%, el procurador que pugui accedir i que pugui mirar si li ha arribat l'exhort, si hem... ja no vindrà el jutjat a fer aquesta pregunta o ja no ens presentarà un escrit dient dime si has notificado. Tot això se suposa que ha de tenir una repercussió, no?, al final, i que seria rebaixar una mica les consultes o els escrits, no? Continues tu, Carla? Sí, uns altres. Bueno, evidentment, l'organització del paper. És a dir, encara recordem, no?, el primer dia quan va entrar la nova oficina judicial, a part de totes les caixes i caixes d'expedients, van arribar caixes i caixes de paper, de paper d'escrits, de correu, d'oficis, en fi, molt de paper. Tot això s'ha reduït a la mínima expressió. Vull dir, ara el que tenim a sobre de la taula és el correu negatiu. Bueno, sobre la taula, un cantonet. No? El correu negatiu. Tota la resta de paper no hi és, no? Tota l'organització, no cal organitzar paper, abans es perdia molt de temps. I sobretot la pèrdua d'expedients, doncs amb un expedient digital ja no hi ha risc de pèrdua d'expedients. La reconstrucció d'actuacions serà un tràmit que ja no haurem de fer a la llarga, no? Desapareixerà, perquè al final tot l'expedient és digital i sempre queda allà, no? Com a inconvenient, doncs, a veure, sí que hi ha com, bueno, l'organització sense expedient, doncs t'has de readaptar una mica i intentar pensar, vale, això, com ho controlaré, tal, no sé què. És una mica, bueno, reaprendre a reorganitzar-te, perquè el fet, el que dèiem, no?, el fet de tenir el teu expedient tots molestant a sobre de la taula fa que tu tenies la teva organització, no?, i els teus expedients i que sabies que aquell expedient havia de sortir perquè havies de fer aquella cosa. Ara, tot això, o t'organitzes amb les safates i treus la informació des de les safates, o al final acabes fent també un recull amb una llibreta, no? El procés de notificació, pels que treballàvem a JCAT, no sé si us aneu adonat, el tema de notificar, bueno, no és un sistema àgil, almenys al principi ens va costar una mica perquè... Bé, tu abans tenies el teu expedient, no? Tenies totes les notis a dintre, tu tiraves les notis pim-pam, pim-pam i ho tenies tot allà, no? Tot en paper, no se t'escapava res. Ara sí que és cert que al final hem acabat portant el control una mica. Quan toques 10 expedients, 15 expedients en un dia, doncs un és només és notificació per l'Exnet. L'altre és has d'enviar un ofici per l'altra safata. L'altre és d'empenjar un edicte. Tot això, clar, no t'avisa l'IJCAT. Tu llences les notificacions, però l'IJCAT no t'avisa. Llavors és com, bueno, és una mica incòmode a l'hora de treure l'assignatura. Només és necessari trobar-li l'organització
i ja està. Però al final sí que és cert que acabes organitzant-te amb un llistadet, rotllo no oblidar l'ofici o la dicta o el que sigui. I dit això, hem arribat al final d'aquest webinar. Olga? Una mica el que us volíem posar sobre la taula és el model de servei que nosaltres hem intentat construir per intentar treballar amb aquest paper zero, amb les eines que a data d'avui tenim, i perquè tothom pugui fer una reflexió, perquè a vegades realment és que no ens ho plantegem o donem per normalitzades situacions que no ho són, i us volíem fer arribar això, no? Que us plantegeu si realment podem avançar una mica més o no. Sí que és veritat que jo crec que han quedat moltes preguntes i veig que la gent està preguntant moltes coses que són del següent webinar, no? Com digitalitzeu exactament això? Com genereu un Novelex? Bueno, tot això ara sí podem anar responent, però en principi penseu que també tenim l'altra sessió que és molt més tècnica, no? De quan m'entra la demanda per decanat, com no imprimim absolutament res, no faig que el servei comú m'arribi ni la papereta de demanda al seu registre i, per suposant, no fem cap tipus de carpetilla, no? I fins aquí, no sé si tu vols afegir alguna cosa més, Carla, o donem resposta, no sé si... Sí, no sé, jo no, tu no sé si t'has estat apuntant les consultes perquè jo les estic repassant ara perquè només veia la meva pantalla al final. Que no sé si t'has apuntat. Jo sí que les veig, jo sí que les veig. Per exemple, ara jo les estic repassant. El que no sé com anem de temps. Ni 27. Ni molt justos, però bueno, si voleu allargar 5 minuts o així, la gent que s'hagi de desconnectar que es desconnecti. Si voleu allargar 5 minutets només, tampoc. Bueno, pues, bueno, si no, doncs... Per nostre no hi ha problema, jo ho dic també per vosaltres, perquè clar, ens havíem preocupat. Les contestem, les podem veure al xat i imprimir-les i contestar, si sí, voleu. Preparar les respostes pel proper webinar, si no tenim gaire temps, i això, i qualsevol cosa, doncs ho solucionem en el segon webinar. Si us sembla, no sé si hi ha algú que vulgui fer alguna pregunta així... Ràpida. Ràpida. Amb el micròfon obert, no sé si algú voldrà... No sé, he vist una pregunta que m'ha cridat molt l'atenció, només aquesta ràpida, que diu, ¿no sería conveniente que fuera un agente judicial quien realizara la atención al público? Clar, nosaltres estem en modo nueva oficina judicial, no disposem d'auxilis. Per tant, aquesta tasca o es fa des del servei comú, que tampoc la fan auxilis perquè no és la seva tasca, està pensada per tramitadors, o nosaltres ens hem hagut d'adaptar a la situació. Clar que ens aniria bé tenir un auxili o tenir una persona de recolzament només per fer aquesta atenció al públic. El que passa que en modo nova oficina judicial, això vol dir passa a tots els serveis d'execució i a les UPCDs igual. Les UPCDs també tenen que fer part d'aquesta atenció al públic i s'han de gestionar el seu servei pues, com puguin. Nosaltres hem optat d'aquesta manera, que és per posar una persona cada dia, que fa no només l'atenció al públic del ciutadà, sinó el que m'ha explicat, no? A l'escaneig, al general Belex o el que calgui. I, clar, què més no us gostaria que tenir un auxili o una persona de més que ens fes aquest recolzament, però a data d'avui no. Ens hem trobat a faltar molt els auxilis. Llavors, què passa? A l'hora de proveir, si tu tens una plantilla de 10 persones, és fals que tinguis 10 persones proveint cada dia. Nosaltres destinem una persona, la persona que destinem a l'atenció al públic, evidentment, està exempta de proveir, perquè el que no pots pretendre és que la gent faci dues tasques alhora, no? Prefereixo que facin una i la facin bé. I això, de manera que les plantilles també doncs, es veuen una mica reduïdes. No? Però això és un problema que tenim tothom. UPCDs, execució, i bueno, s'intenta solucionar com es pot. Una pregunta, si pot ser. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Us volia preguntar que vosaltres, que heu comentat que l'atenció al públic, la persona que fa atenció al públic fa tot l'escaneig i l'autostore, aleshores, aquesta persona també s'encarrega de renombrar el document, anexar-lo a l'expedient digital? Carla, no. Li vol respondre tu? No, aquesta persona l'anexa a l'expedient digital i el que fem amb l'autostore, el que fem és anexar el correu negatiu, bàsicament, el correu negatiu, el positiu i les coses que ens arriben del servei comú general. Tot això, la persona que farà atenció al públic ho adjunta a l'expedient directament. Aquesta documentació no es llença fins que es torna... Bueno, de fet, no es llença perquè la necessites una altra vegada, si és correu negatiu, per tornar-la a reenviar.
Per tant, allò queda amb el codi alfanumèric aquest que fa l'autostore al dintre de l'expedient. Llavors, la persona, quan tramita correu, doncs, hi ha gent que tramita doncs, un dia a la setmana, tramita correu. Doncs se'n va a su bandejita de correo, tramita el correu, li renomena la diligència i la tramita. Llavors, les còpies que teníem del correu negatiu les tornem a enviar. Sí. Vale, és a dir, només, o sigui, ho passa per la màquina, diguéssim, no? Exacte, o autostore ho passa per la màquina i és la persona de la secció la que s'encarregaria més tard de renomenar la diligència, si era un correu negatiu o el que sigui, i tornar-ho a gestionar. O sigui, quan tramitem el correu, llavors ho gestionem. Vale. I a vosaltres us va ahir el tema aquest de la safata de l'autostore? O us costa molt de... No, en principi sí que hi ha hagut algun dia, efectivament, que evidentment la persona que fa l'atenció pública comprova que allò o sigui, una vegada s'ha llançat, com que no es llença el paper, diguéssim, fins que no es tramita. Per aquests documents originals de justificants de recepció, les diligències, què en feu aleshores? No, si no feu carpetilla, aquests documents... Tot això, Marta, segons el protocol, que no sé si li podeu fer una lectura o així, doncs tota la documentació que queda digitalitzada, el que són, per exemple, escrits que no tenen per què entrar telemàtics o el que sigui, tu els has d'oferir a la part de retornar, un cop tu l'has digitalitzat, d'acord? ¿Vale? Si no pots tornar o tota la documentació que, per lo que sigui, t'has de quedar, es fa un lligall carpeta, però com un legajo o no sé, saps què t'ho vull dir? Però realment és mínim, sí, és el però, que t'ho vull dir. Sí, però aquest lligall que feu, el feu per expedient o agrupeu expedient? No, agrupem per expedient, perquè a lo millor d'un expedient només tinc la demanda. Vale. Saps què t'ho vull dir? I realment, si tu et pares a mirar, el volum és que és petit. Realment. O sigui, al final arxivaràs un lligall carpeta que no representa res comparat amb el volum que hem arribat a tenir. No? Moltes gràcies. Exacte. Molt interessant. Bé, doncs, no sé, Núria, si voleu, la resta contestaríem o per escrit o amb el següent webinar, no sé. Sí, després ja ho comentem perquè realment hi ha moltes consultes molt interessants. Llavors, mirem aviam com podem donar resposta. D'acord? Vale. Si us sembla, ho deixem aquí, a no ser que hi hagi alguna altra intervenció per micro, si no, ho deixaríem aquí. I la veritat és que ha estat molt interessant i molt ben explicat. O sigui que moltes gràcies i fins al dimecres. Molt bé. Fins a vosaltres. Gràcies. Adéu.